Jo estic molt a favor que les tres televisions públiques en català, que són IB3, TV3 i Apunt, facin una plataforma conjunta amb els seus productes, però no tots, amb els productes més susceptibles de ser consultats i mirats, amb l'esperit d'una plataforma, o sigui, ben indexats, que es trobin bé, amb apartats per a nens, per a joves, amb documentals, amb pel·lícules, amb sèries, amb programes de llengua, amb programes de cuina, ben indexat i, naturalment, que no sigui l'esperit de les webs, de les televisions, que allà hi és tot, però és un calaix de mals endreços, sinó que funcioni com una autèntica plataforma. Això substituiria l'absència d'una plataforma en català, que tard o d'hora em vindrà. Tinc notícies que a la tardor hi haurà sorpreses i potser, en aquest sentit, ens trobem una bona notícia. Però, mentre no arriba, una plataforma de les tres televisions públiques seria molt oportú.